Comença el podcast on uns individus que ja fa anys van passar la pubertat però encara els fan l'avió a l'hora de dinar parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Gignorants. Ignorants, una setmana més. Quant de temps? De l'últim episodi? Quant de temps? Com esteu? Molt bé, això és molt meta, aquesta broma que has fet. Prometo que esteu igual de bé que fa 2 dies. Perquè, de fet, fa menys de 48 hores que hem gravat un episodi. Cuidado, aquí, Estem a tope aquesta setmana, Estem a tope, bueno, i ara se'n veu un altre. Bueno. No t'havies deixat dos compassos més de cançó abans de fer la cabra. Ah, sí? Sí. Avui m'he colat o...? Bueno, no, o sigui, és diferent. És diferent. És que avui serà un gran dia. Avui és el dia. Estic addicte a Ignorants. Ets addicte. Sí. Ets addicte. Ai, com esteu? Bé, no? Vull dir, és rutinari aquesta pregunta, però s'ha de dir, m'importeu molt. Pues jo estic molt bé, tinc moltes ganes del programa d'avui perquè crec que avui tocarem un tema bastant important i més en els serveis socials en els que ens movem nosaltres, que som gent bastant gamer i molt friki i aquestes coses i, bueno, no sé, crec que avui és un programa que serà molt interessant, portem una persona bastant top en aquest sentit i tinc moltíssimes ganes. I porto una secció que serà molt graciós. Bueno, si sempre, ja t'ho dius tu mateix, ja està. És la primera norma del còmic. Jo si no em ric amb les meves bromes, no les faig. Però, bueno, també dir-te còmic a tu mateix, bueno, ets una mica... Tinc estudis, he fet un curs de monòlegs. Però no, sempre xerres tu, es nota. En els episodis que... No ha perdut la pràctica en aquest aspecte. No. Això, potser el convidat d'avui ens pot analitzar i després fer-nos una mena de 2 o 3 adjectius de com la nostra personalitat. Em demano un psicòpata. No. Jo crec que soc narcisista i aquestes coses que diuen. Bueno, poder no. No sé. Egocèntric segur. Diguem-ho així, no entrem aquí, que ens ho digui ell. Vale. En tot cas, Gignos, per qui no ho sàpiga, a tope amb gignorants.com, on trobareu tots els enllaços de Gignorants, Reddit, Telegram, si us plau, entreu a Telegram, s'està animant una mica la cosa. Entreu també als nostres Instagrams, TikToks, a YouTube, si us plau. Kevin, bueno, també, però Joan, què han de fer a YouTube? A YouTube és fàcil. És donar-li a subscriure, compartir, donar-li like, aquestes coses que sols fer. I normalment comentar alguna coseta que... Com ens agradaria que comentéssiu? Comentar l'engagement. Està guai, encara que sigui per criticar-nos. Sí, és igual. Donar... I el més important, activar la campaneta, Que això... La gent se n'oblida. Molta ràbia dir-ho, Bueno, tampoc... Per això ho dic. Per això ho dic. No molestarem tant, no pugem tants vídeos, vull dir que encara que sigui un cop per cada 2 setmanes... exacte. No, que en Joan s'està currant unes coses que en breus... Bueno. Pinta guai. Esperem a veure com va. Però bueno, això, el que dèiem, gignorants.com, hi ha tot el fato. Però bueno, venim a parlar del que hem vingut a parlar, amb el hype que hem ficat. I és que avui, perdoneu, aquí. Avui venim a parlar d'una cosa que ens toca ben de prop, com deia en Berni, molt de prop. Tant que ens ha robat hores de son, menjars, dutxes, Kevin, i fins i tot alguna relació amorosa. Parlem, com no, de l'addicció als videojocs. Una partida de més i ho deixo, però que misteriosament acaba amb tu despertant a les 4 del matí. Skerridge amb Geralt de Rivia, o enganxat a Minecraft pensant què realment necessites, que necessites acabar aquella granja automàtica de pollastres. Això és molt de Kevin, el tema dels automatismes. Però acabes preguntant-te a on han anat les últimes 6 hores de la teva vida. Per això, avui volem explorar si això de viciar massa és cosa de 4 exagerats o si realment hi ha una cara fosca dins del món dels píxels. També ens preguntarem si els jocs ens atrapen per com estan fets o si som nosaltres que ens hi tirem de cap com si fossin canelons plens de beixamel, formatge gratinat i... Prou. Para, ja està. Acabo aquí. Perquè després sí que potser hauré d'activar la campaneta. Avui prepareu-vos perquè ens visita un convidat que té més disciplines al currículum que un
personatge de Dungeons and Dragons a nivell 99. Nivell màxim de Dungeons and Dragons és 20, m'ho acaba de dir en Berni, però bueno, va. Em comenten per Pinganillo que... Jo com a nota no volia... Joder, és igual. Era graciosa. Que m'ha agradat. Imagineu-vos una persona capaç de dissenyar sistemes de joc complexos, equilibrar economies virtuals i alhora entendre per què ploreu quan mor aquell personatge estimat en un JRPG. I si això us sembla molt, també psicòleg clínic, o sigui que et pot analitzar l'ansietat i després dissenyar-te un videojoc sobre ella. Ha creat sistemes RPGs, ha domat economies virtuals més inestables que la borsa dels NFT i entén com fer un joc que et toqui la patata, científicament. També ha posat el seu granet de sorra en jocs com a Gris, ha escrit llibres de disseny, ha fet de guionista, tertulià, profe de la uni i, atenció, terapeuta. Per si tens un trauma post-Dark Souls, ja saps amb qui parlar. I avui el tindrem aquí, Ignorants. L'hem enganyat. Preparat per fotre-li una bona turra, d'aquelles, si més no, en Berni, i parlarem sense filtres, ni Peggy 18, de quan... Peggy 18. Sí, una partida més es converteix en ups, són les 5 del matí i no he sopat. Així que anem per feina, avui, per parlar de psicologia, jocs, traumes, post-Elden Ring i aquella línia fina entre el vici sa i convertir-se en un NPC de la teva pròpia vida. Així que tanqueu el launcher, guardeu partida i doneu la benvinguda al gran Héctor Fuster. Benvingut, Héctor. Ja puc respirar. Héctor Fuster, pot ser? Moltes gràcies per tenir-me per aquí. Encantat d'estar. Qui ets? Ho he descrit alguna cosa que et representa? Moltes coses. Tot, bàsicament. Hi ha alguna dada incorrecta, a part del level màxim 99 de Dungeons and Dragons? A part del nivell de Dungeons and Dragons, en principi tot correcte. Sí que és cert que ara potser la clínica la tinc una mica més abandonada, tot i que tinc encara alguns pacients de seguiment, però sí, tot correcte. Guai. Perdona que m'ho feu. Són moltes coses, això, Sí, però et dona temps. Ja et dona això. Just abans de gravar ja ho estàvem dient, que s'està arribant a un punt que la vida ja m'està començant a demanar que ets addicte a fer coses? Soc una miqueta addicte a no saber dir no. I quan es diuen hòstia, coses. això és un problema, no saber dir no. Sí. És una mica... M'enxitxo fàcilment. Arriba alguna coseta i aleshores hauria de dir que no, però és que té molt bona pinta. I aleshores, pues, ja està, cagada. És tendència japonesa, això, de no saber dir que no. A mi em passa molt no saber dir que no, però sempre són projectes que aporten zero economia a mi, saps? Sempre són coses... Cert. Bueno, és que quan no saps dir que no són perquè són coses que t'agraden. Vull dir que... Sí, exacte. Que toquen la patata d'alguna manera, no? I sí. per tant, no saps dir que no independentment d'altres coses. Exacte. Sortirem d'aquí, vamos, terapeutitzats, A mi és que ara em genera una mica de morbo saber per què... Bueno, que et facin una anàlisi. Perquè ho ha dit en Berni, però... Perdona, no és com portar un còmic i dir, fica un xiste. Vull dir, no és com un atraco una mica. Parla d'en Berni. Poso el barret de mag, no? I ara faig una anàlisi. No, em refereixo. No és el típic que... Ja. Quan Hazlo tuyo, no? Sí. Jo soc fisio i quan dic que soc fisio, la següent frase que em diuen és «Ai, me duele aquí un massatge». Exacte. Pues és com... Suposo que et deu haver passat el dir, si ets psicòleg ja et diuen he d'anar en compte amb el que dic que em psicoanalitzaràs. T'ha Jo passat? sempre dic el mateix, no estic de servei. Boníssima. M'he deixat la placa a casa. Sí. Hòstia, no, en veritat, s'ha de ser com una tortura. O sigui, està tot el dia pensant que, a veure, què té. No, vull dir que al final Bueno, l'ull el clínic. cap està altres coses. No està Clar. hi ha moltes coses més importants que estar pensant en la persona que tens davant si té algú deixa tenir-ho. Vull dir, al final cau deixes de la conversa. Ara, si et comencen a aturar els collons, doncs potser sí que et poses a pensar, no? Però... No és per posar-te nerviós, però al meu body count de persones amb les que m'he enrotllat ja van 5 psicòlogues. Ahí lo dejo. Jo crec que et veuen alguna cosa en mi que potser hi ha alguna s'ha cosa de d'arreglar. formació reactiva, vull dir. Mira, això mira, No li passis ulleta a l'Héctor, tio, tampoc. A veure, no... Pues no està mal, l'Héctor. No, és que no. Gràcies. Dada curiosa, però, per exemple, en psicologia, el percentatge de trastorn mental és molt més alt que qualsevol altra professió. Vaja. Això se li diu formació reactiva, vull dir, potser busques
psicologia de parella perquè hi ha alguna allà que estàs buscant també. Jo tenia entès que els que estudien psicologia és perquè es volen fer teràpia ells mateixos, o perquè, saps? Vull dir, Bueno, hi ha no una sé intenció si és un tòpic o què. d'autoconèixer. Jo no sé si deus arribar a psicologia amb aquesta intenció, però si te l'acabes prenent en sèrio, hi ha un punt d'autoconeixement important. A mi em passa que sóc fisioterapeuta, però sóc en casa de Herrero cuchillo de palo, saps? I vaig a jugar a futbol i a l'escalfament que faig faria plorar a qualsevol dels meus professors. Quan algú es fa mal en el futbol, com tu, no estic de servei. Consejos doy que para mí no tengo, vull dir... Exacte, tal qual, Això és a totes les professions. Sí. Bueno, anem als tajo, o què? Perdona. Sí, no, perquè ens sap greu per ell també, perquè té feina a casa, a part de feina fora, té feina a casa i tampoc li volem robar molt de temps. Però, bueno, avui, com comentàvem, volem parlar de les addiccions en el món dels videojocs. Per nosaltres, bueno, abans ho deia en Berni, toca de prop, a vegades som inconscients de com pot arribar a afectar-nos i si estem afectats per una addicció que desconeixem. I hem de plantejar-nos de quan jugar deixa de ser només jugar. Tots hem fet una partideta ràpida, que acaba a les 3 de la matinada, però on és la línia entre hobby i dependència? Perquè en aquest blog ara volem parlar de què vol dir realment addicció als videojocs i com es manifesta. Per tu, Héctor, què entenem per addicció als videojocs? És molt random, però... No, és una bona pregunta perquè, vull dir, des del punt de vista científic, la primera cosa que em van ensenyar al doctorat és el que tens que fer és operativitzar una variable. Si tu no defineixes una variable, no saps de què estàs parlant. I aleshores, l'operativització d'addicció hi ha moltes diverses. Jo tinc la meva personal, que, bueno, te la pots creure més o menys, però hi ha un bagatge científic que porto que en principi em donaria certa autoritat per donar aquesta definició. Jo començaré amb un highlight. Vull dir, per mi l'addicció a videojocs de forma genuïna no existeix. Existeix com a forma secundària d'altres patologies. Hòstia. Si entenem addicció des del model clàssic de les addiccions, hi ha 6 components, però no parlaríem d'addicció real, perquè el problema que hi ha amb el videojoc és que el videojoc és un hobby, és una experiència lúdica, és una experiència que el seu principal component és l'escapisme. Vull dir, jugo a videojocs pel mateix motiu que llegeixo llibres o que em poso Netflix. Vull dir, és un moment d'evasió de la realitat. Per tant, és un model de copatge amb coses que poden estar... Bueno, que no tinc ganes de pensar ara mateix, no? O sigui, que algú que estigui molt viciat és perquè podria tenir algú en el seu interior que fa que es vulgui evadir de la realitat? O sigui, una persona sana pot gaudir d'un videojoc? Té com a principal objectiu precisament aquest, i hi ha conductes que són més o menys, no li vull dir adaptades, perquè la qüestió del que és adaptat o desadaptat, vull dir, no crec que ho puguem jutjar, però són més o menys destructives respecte a la persona que les està practicant. El videojoc, de forma natural, no és molt destructiu, si ho comparéssim amb substàncies o amb l'addicció al sexe o amb l'addicció al treball, per exemple. El que sí que és cert és que tota addicció, sobretot aquestes addiccions que són més socials o que són més conductuals i no tenen un component de substància, tenen dos vessants, i la vessant que és important, que és la que diríem on comença l'addicció, és quan aquesta conducta s'estereotipa, és a dir, es repeteix, la utilitzo sistemàticament com a mecanisme de defensa, com a mecanisme d'evasió, i el fet d'utilitzar-la alhora produeix que hi hagin problemes en les meves parcel·les vitals. És a dir, problemes laborals, problemes acadèmics, problemes familiars, de parella, de salut, etc. I tot i que es produeixin aquests problemes, sóc incapaç de controlar la conducta. I normalment creix. Aleshores, en aquest moment és quan estaríem parlant d'addicció. El que sí que és cert és que jo, de forma genuïna, no m'he trobat a un cas... Així com existeix la ludopatia, la ludopatia diríem, són l'addicció a les màquines escurabutxaques, no? Per dir d'alguna manera. Sí. L'addicció als videojocs sempre me l'he trobat de forma secundària a altres coses. Vull dir, es pot acabar instaurant i pot semblar que sigui la patologia principal, però en la majoria de casos sol aparèixer com un mecanisme de refugi. És a dir, casos de fracassos escolars, divorcis, dols,
etcètera. I Llavors- aleshores començo a ficar-me dins del videojoc i estereotipo aquesta conducta en comptes d'elaborar el que sigui que tingui que elaborar. Podríem dir que els videojocs llavors, com per trencar una llança a favor, podrien ser un substitut de, per exemple, algú que té aquestes conductes que tu deies, en comptes d'acabar les drogues, pot acabar amb els videojocs? A veure, jo la partida diria que és més sa fer una partida del Souls que fotre's una clenxa de cocaïna. Vull dir, així de clar. Clar, home, els efectes fisiològics són molt diferents. Vull dir, Després en parlarem perquè la secció partint meva va d'aquí d'això seria una mica. preferible, però el preferible seria que no s'utilitzés una conducta com a mecanisme d'evasió, sinó confrontar el problema, entendre'l i construir el que sigui que tingui que construir a nivell personal per poder afrontar aquesta situació. Perquè els videojocs són una eina, com hem dit abans, és una eina d'evasió, l'evasió sana, vull dir, no podem estar tot el dia ficats i enxufats a la feina, a les preocupacions i tot això. Vull dir, els videojocs juguen aquest paper igual que el juga qualsevol altra eina lúdica. El que sí que és cert és que quan aquestes eines s'utilitzen per amagar, doncs això, per exemple, es fa un any i mig o dos, potser 3 ja, perquè la percepció del temps comença a fallar, va sortir aquest cas de València, que era un nano que era com el primer cas diagnosticat d'addicció als videojocs i publicat en una revista i tal. I es va fer molt de rebombori, als mitjans els encanta, sempre que poden tirar merda al damunt dels videojocs, perquè és competència directa, al final lluiten per ulls. Però si et llegies el cas, primer que el cas era molt sensacionalista, no? Vull dir, l'autor de l'article jo crec que ja va fer-ho d'aquesta manera perquè hi havia un interès en que sortís a medis. Però si et miraves el cas, al final era un nano que la seva mare havia mort d'una llarga malaltia terminal, el nano havia estat al damunt de tot el procés de dol, el pare estava saturadíssim i quan es va morir la mare es va quedar sol a casa i ningú estava controlant aquell nen, que és un adolescent i no té control d'impulsos, vull dir, no hi ha una guia. I allà es va instaurar l'addicció. Però l'addicció no és el problema principal. El problema principal és que hi ha hagut una situació trauma, no? Hi ha hagut un dol no elaborat i s'ha estereotipat una conducta que idealment no s'hauria d'haver estereotipat. Però el problema no és el videojoc, el problema és com fem que aquest nano elabori aquest dol respecte a la seva mare perduda. I com ajudem aquest pare que estructuri la seva llar. Totalment. Però jo he vist casos de gent que no té a priori un ambient o un context que és propens o propici per generar un trauma o alguna cosa així i surt un videojoc nou i després totes les seves prioritats se les passa, o sigui, posa el videojoc per sobre, com el que deia una miqueta a la intro amb Víctor, de no dormir, a lo millor tenia un acte social però el cancela perquè està jugant al videojoc i no pot parar de jugar al videojoc perquè està a tope, que potser li dura 2 setmanes, juga no sé quantes hores i després ja es calma, diguem. Però que els primers dies d'un joc nou, digue-li Baldur's Gate 3, digue-li el que sigui, i passa, o quan surti el GTA 6, en plan, buah, que serà a tope, i no són gent que a priori tinguin un problema, però és massa hype o la dopamina que et genera el joc. Jo les faig una pregunta. Tots entenc que veieu sèries en plataformes de streaming, no? Sí. Algun cop heu fet un binge? Vull dir, us heu fotut 6, 7, 8 capítols de cop? Sí. Doncs ja està. El que passa que una temporada està tancada. I el videojoc també està tancat, el que passa que el videojoc potser dura 30 hores. O un endgame guai. Vull dir, jo recordo amb 16 anys em vaig enganxar un llibre que es deia El bastó rúnico, que era un llibre així, de Moorcock. I me'l vaig fotre en una nit sense dormir. El dia següent estava reventadíssim i tenia que anar al col·le. No va ser sa, però em vaig enganxar. Vull dir, són eines d'engagement, d'entreteniment, i com a tal són plaents. Vull dir, però com és un llibre, com és pot ser un disc de música o pot ser una sèrie o una pel·lícula, no? El que passa que sí que és cert que la qualitat especial del videojoc, i sobretot alguns videojocs, és que et poden oferir molt de contingut durant llarg temps. Vull dir, un joc com el LoL, com el League of Legends, no s'acaba. A més que hi ha el component online, en aquest cas, no? De jugar contra altra gent. Vull dir, no és com un Skyrim que jugues tu sol i fas una història i tal, sinó que hi ha el WoW i tots aquests jocs tenen
un component de component social. comunitat o Sí. de competitivitat, no? Durant la meva recerca trobàvem molt sovint que hi havia altes puntuacions nosaltres no li diem addicció perquè no teníem un gold estàndard de poder dir a partir d'aquí és addicció, perquè és molt difícil de trobar l'addicció genuïna als videojocs. I el que dèiem era una escala de dissociació, no? Quan més separada està la vida del videojoc de la vida normal i estic molt ficat allà dins, no? I veiem que les persones que el seu entorn social estava més present en el món digital que en el món analògic, tenia més propensió a dedicar moltes més hores als videojocs, perquè al final la vida és vida social, vull dir, no som illes, no? I on es produeix la vida social és on segurament hi dediqui més temps i més hores. Jo sóc jugador social... Perdona, Joan. Vale, volia dir, perquè si n'hi ha perfils més vulnerables a enganxar-s'hi, o sigui, clar, si dius una persona, per exemple, que tingui 30 anys, com nosaltres, pot jugar, per exemple, al LOL, bueno, tu ja següent dècada. Ens podem enganxar, però tenim el seny de dir vale, fins aquí arribem, haig de fer coses, però poder un adolescent, encara que tingui estudis, que tingui obligacions, no té la capacitat. Hi ha un concepte important, que és el que se'n diu control d'impulsos. O sigui, hi ha una qualitat humana, no? La tenim aquí, el cervell prefrontal. Si fas una secció aquí al mig, és on està el que se'n diu el cervell del rei, que és una mica el que organitza i dirigeix. I allà és on està el control d'impulsos. El control d'impulsos es va desenvolupant al llarg de la vida, però sobretot es desenvolupa quan estem arribant a la vintena. I diria que com hi ha un factor també social, ara, mica en mica, també s'està retardant. Vull dir, estaria més a prop dels 25 que no pas dels 20. Ja, pervasivament, a la societat hi ha entre un 5 i un 10% de persones que tenen una dificultat amb el control d'impulsos. I aquests són els addictes reals. Vull dir, hi ha un 5-10% pervasiu a tota la societat que són addictes, són susceptibles a l'addicció. I és crònic, vull dir, no te'l treus del damunt. Hi ha una part d'aquests que són segurament una qualitat adquirida, és a dir, tot trastorn psicològic és que se'n diu biopsicosocial. Hi ha una part biològica, una part heredada, una part genètica, hi ha una part psicològica, no, dels meus introjectes personals, la meva personalitat, etc, i hi ha una part apresa, que és social, no, i de l'entorn. Per exemple, en els darrers 10-15 anys estem veient una despuntada tremenda de ludopatia. Per què? Perquè fa 10-15 anys es van obrir els anunciants i es poden anunciar a tot arreu, els veiem a xarxes socials, els veiem a televisió, BWin, les samarretes dels... No? Tot de postres, no? Tot això ho consumeix tots els públics i poden accedir a segons quins jocs tots els públics, mentre siguin una mica avispats, poden accedir. I aleshores, si ajuntem que el control d'impulsos seria un dels paradigmes de l'addicció, si a més diem que aquest control d'impulsos abans de la vintena és una mica deficient, i ajuntem que aquests nanos abans de la vintena poden començar a fer engagement amb activitats que no sols no t'ajuden a desenvolupar aquest control d'impulsos, sinó que d'alguna manera estan dissenyades per apaivagar-lo, doncs aleshores aquí tens el que se'n dirien addictes crònics, que això són gent que passa del tabac al joc, del joc a la cocaïna, de la cocaïna al videojoc, i vull dir, hi ha un problema pervasiu amb el control d'impulsos. Els videojocs, evidentment, des del moment en què són un mecanisme d'evasió que a més et manté jugant, si no tens un bon control d'impulsos, poden tenir un efecte negatiu. Però clar, aquí tornem. El problema és de l'eina, vull dir, perquè la televisió, Netflix, també pot tenir aquest problema, també. El que passa que, bueno, la segmentació que té potser no facilita tant que passi això. Un videojoc obert, com pugui ser el WoW, o un videojoc que et permet cicles molt ràpids i constants, com pugui ser el LoL, doncs sí que és una cosa que hem de tenir en compte. Hi ha algun tipus d'exercici o treball que pugui ajudar a tenir aquest control d'impulsos més controlat, justament? No sé. Això és una tasca de... Abans de l'adultesa, és una tasca dels pares de posar límits. Vull dir, el control d'impulsos, el no desenvolupament del control d'impulsos és la capacitat per gestionar la frustració.
de no ser capaç de gestionar el desig. Tota la motivació humana gira al voltant d'un precepte bàsic. És el que està, no? Si rasquéssim totes les teories i arribéssim a la primera pedra del ciment de la psicologia motivacional, hi ha una qüestió que és hedonisme motivacional. I l'hedonisme motivacional és maximitzar el plaer i minimitzar el dolor. Això és la societat actual, és això. I aleshores, aquí sempre m'agrada posar l'exemple de Dune, quan fan el test en el que li fan posar la mà dins d'una capsa, no? I li diu la Bene Gesserit, li diu, no? Si ets un animal, trauràs la mà, perquè l'hedonisme el que et farà és minimitzar el dolor i maximitzar el plaer. Vull dir, el plaer, ara hauràs de treure la mà. Si ets capaç de planificar a llarg termini, sustentar la frustració, sustentar el dolor, mantindràs la mà. Això és el que et fa humà. No? A dins del context del llibre és aquesta l'explicació que fan. Però és una mica això. Vull dir, la gestió del control d'impulsos és, a través de trobar-se amb frustracions i en límits, ser capaç d'acceptar-los i no perdre el control cap a coses que són immediatament plaents, tot i que a llarg plaç poden ser doloroses. I això és molta feina dels pares, també. Evidentment, hi ha una part genètica, però hi ha molta feina educativa dels pares i de l'escola. També és veritat que els pares... Bueno, clar, és que depèn de la generació, no? Perquè el meu pare és de la generació que a la consola li diu matamarcianos. Vull dir que potser un pare, com podria ser tu o el Joan, que sou d'una generació que ja ha crescut en videojocs, poder té una altra percepció. I que som jugadors, que això ho fa molt fàcil. Exacte, i que sou jugadors actius. Això ho fa molt fàcil, perquè pots tenir pares que entenen el que és un videojoc i tal, i són de la nostra edat, però tampoc són jugadors superhàbits, i han jugat al FIFA i tenen una Switch, i entenen que un videojoc de mòbil és igual que un videojoc de sobretaula, i no és així. Per mi els videojocs de mòbil, ara mateix, si te'n vas al top 100, són ludopatia, vull dir, són casinos. Home, és que és el pay to win, no? Ja estaríem parlant d'un altre tipus d'addicció. Clar, perquè ara estan parlant de... Bueno, això, en el mòbil, en aquest cas, però són videojocs dissenyats expressament per crear aquest time killers són. Perquè ara mateix és com si Cirsa estigués dissenyant les escurabutxaques d'aquests videojocs. Vull dir, són tal qual. Vull dir, no hi ha una distinció real entre el que és una lootbox o un engatge dins d'un videojoc d'aquest tipus i el que seria posar €1 a unes escurabutxaques. Per tant, aquí estaríem parlant de dos conceptes diferents. Aquí sí que entraríem en una addicció genuïna, que seria ludopatia, bàsicament, i que, de nou, és molt punyent i és molt difícil perquè hi ha molts nanos de 5 anys cap amunt que, com hi ha desconeixement, els pares els estan permetent jugar aquí dins. I no només no estem educant en control d'impulsos, sinó que estem incitant... Induint que facin això, sí. Exacte. I després hi ha l'altre vessant, que sí que és cert que si ets jugador... Jo, per exemple, amb el meu fill gran, té 7 anyets, i aquest any hem començat a jugar a videojocs, però no li he comprat una Switch, jo em dedico a fer videojocs, per tant, tinc totes les consoles, tinc 30 mandos per aquí, vull dir, està tot ple de coses. Està instaurat. Sí, vull dir, i quan treballo des de casa, ell entra i em veu aquí amb l'Unreal fent coses, vull dir. Però jo el que li he comprat a ell és una maquineta petitona, és una màquina d'emulació i està jugant al Super Mario All-Stars. Aquest d'aquí, no? Bàsicament és el primer... Sí. És aquesta. I juga al Super Mario All-Stars, té mitja horeta cada setmana, els caps de setmana, ja li costa, i per això també estem fent aquest exercici, perquè li costa deixar-ho, i ell mateix diu... Mira, hi ha una cosa que m'ha semblat molt bé, és que el darrer cap de setmana no va voler jugar, va dir, mira, papa, és que em costa molt deixar-ho i no em ve de gust jugar. Hòstia, mare meva. Precisament això és una mica el que es busca, no? I està jugant al Mario All-Stars i no podrà jugar a cap altre joc fins que s'acabi el Mario All-Stars, que això també és una noció, és el dia... El joc... Hi ha molts cops que... Fins que se'l passi. Hi ha una paraula que ho diu dels videojocs, que és divertido. Un videojoc no és divertit. Mireu-vos les cares quan esteu jugant. Vull dir... Jo t'emprenyes molt. Sí. Però s'ha de dir que... És caure de que caigui la bava. Jo crec que és més el tryhard, no? El videojoc és un esforç, és una feina, és serious business, no? I un no somriu, un no està en aquell moment en el que diria fan, no? Això és el resultat de l'acció de joc, però no el joc en si. I aleshores, crec que això també és un aprenentatge important. Jo em posava molt nerviós perquè el meu fill té una amiga que tenen la Switch i jugaven al Mario Kart, i el Mario Kart té moltes ajudes pels nens petits.
Clar, i arribava un punt que és que no perdien, vull dir, no hi havia cap moment en el que hi hagués frustració. I Tampoc és bo, constantment- no? Això jo crec que no és sa. Clar, i també com gestiones això? Tu li opinió estàs clínica, per mi això ensenyant no és a sa. controlar els impulsos, però se'n va a casa d'un amic i es passen tota la tarda jugant a, jo què sé, això, el Mario Però Kart. això és molt, complicat, Hi ha també. coses que no Clar, pots tu vol- controlar. Clar, però per això estem començant ara. Vull dir, Molt bé. ara no se'n va a casa Vale. d'un amic i s'estan sols a casa d'un amic, i si se'n va a casa d'un amic, vull dir, nosaltres Tutelats. quins papes tenen, Ja. vull dir que... Però aquesta és la feina de Tu pare, dius, d'alguna no, si manera. juguen que juguen a l'All-Stars. Ets Gandalf contra el Barrock, vull dir, estàs allà, no passaràs. Vull dir, i aquesta és una mica la feina de ser mare i de ser pare. I aleshores, per això estem fent això ara, perquè amb 13 anys el meu fill deixarà d'escoltar-me. Sí. Però esperem que Els aquests valors, projectes sí. hagin quedat allà i tot i que no accepti que és la nostra veu, es pensi que és la seva, bueno, a mi em dóna igual, mentre faci el que té que fer, fantàstic. Estic que bé. Però clar, hi ha un altre concepte, doncs, que trobo interessant i és el tema dels streamings, veure gent jugar a videojocs. Això també pot induir a una addicció als videojocs? Perquè ara, ara no tant, potser, però és una moda que... Jo no diria els videojocs... És el contingut. Jo separaria d'etiquetes. Vull dir, què és el contingut? I al final, si tu et desfas del contingut en si, acabes tenint el mateix patró. Sigui videojocs, sigui sèries, sigui llibres, sigui... Perquè jo m'he trobat algun addicte als llibres que és incapaç de deixar el llibre ni per mirar-te la cara i parlar, no? Vull dir, si t'oblides del contingut, la conducta és la mateixa. I al final, amb els streamers, tu el que acabes obtenint també és plaer vicari, no? Potser estàs mirant el stream pel joc, però molts cops el joc és lo de menys. És pel carisma de l'streamer, no? Exacte, no? I pel fet de sentir-te part d'aquella comunitat o el que sigui, no? Hi ha molts cops aquest tipus d'addicció són molt socials també, en el sentit de pertinença a alguna cosa. N'hi ha molts ara que es dediquen a jugar a jocs de casino també i es deixen milionades, literalment. Bueno, es deixen milionades que les paga la casa d'apostes. Sí, també. Sí. Exacte. Però això et pot induir, tu, com a consumidor de contingut. Dic, vale, jo ho vaig fer aquest, sí, una mica amb el que deies tu, que t'ajuden, tens ajudes... Evidentment et pot induir, més que res perquè, a més, dins del que és l'ubicari hi ha una part de modelatge. Sí que és cert que es pressuposa, no? Això hi havia molt... Això sempre es parlava molt amb la violència i els videojocs, no? Jugar un videojoc violent et torna violent. Tot això està desmuntadíssim. Però la idea de la que partien és que hi ha un modelatge vicari. Jo veig algú fer alguna cosa i si la imbueixo d'autoritat tendiré a imitar-lo. Amb els videojocs això es va demostrar que no passava així. Més enllà del que pugui passar, per exemple, hi ha més violència en un camp de futbol que al carrer? Sí. Sí. De forma normal sí. Jo he jugat a bàsquet i un de cada 10 partits no acabava a hòsties de miracle, no? Perquè hi ha un entorn competitiu i les regles ja inciten aquest joc de suma zero en el que si jo perdo un punt, tu guanyes un. I no sí, bueno, vull dir, o que deixes de guanyar, sí. Vull dir, per tant, no estaríem... Ara m'he perdut el fil. Sí. No estaríem parlant tant de que hi ha un aprenentatge vicari des del videojoc, però sí que pot haver-hi un aprenentatge vicari quan jo tinc una figura que la imbueixo d'autoritat i l'agafo com a model. Si l'agafo com a model, evidentment, estaré modelant. És a dir, si jo agafo a un youtuber, no diré noms, però a un youtuber qualsevol, i li veig fer certes coses i jo crec que aquella persona és un model a seguir, en algun moment pot ser que jo tingui la inquietud per dir, hòstia, però això que fa potser ho podria provar a fer jo, no? I hòstia, ja està... Està guanyant diners amb això. Que tenen certa responsabilitat. I potser, no vol dir que sigui un addicte, però pot ser un punt d'entrada a una conducta de risc. No, deia que, que és un altre tema, poder, de la responsabilitat dels influencers. Però també es diuen influencers, clar. Influencer vol dir influir. Al final estàs influint a una amiga. Tu fas un contingut i de sobte et comencen a seguir 50.000 persones i d'aquestes molts són nens i comencen a dir és que el teu contingut no és per nens. I dius, ja, però és que no és cosa meva. O sigui, jo faig un contingut X i si em segueix la gent, doncs em segueix. És cosa dels pares, una miqueta, potser llavors. Bueno, sí i no. Els pares tenen responsabilitat. Per exemple, jo soc partidari de que no hi hagi... de que les conductes a les xarxes tinguin que produir en un espai comú,
a la llar. Per exemple, a casa nostra no hi haurà un ordinador a l'habitació dels nens fins que siguin molt grans. I si tenen el mòbil el tindran al saló, però sí... Bueno, el mòbil no sé quan el tindran, perquè ja et dic jo que tardarem. Però vull dir, la conducta de xarxa, la conducta... Perquè és molt perillosa, és una conducta desatesa. Vull dir, jo amb els meus pares, només hi havia una tele a casa. Si jo veia alguna cosa a la tele, els meus pares sabien perfectament què és el que estava veient. No? I això s'ha perdut completament. Ja sí que és cert que els pares tenen una part de responsabilitat, però des del moment en què la tecnologia facilita la privacitat del consumidor, independentment de l'edat, sí que les plataformes i els generadors de contingut crec que no estem ara mateix a l'alçada i haurien de tenir part d'aquesta responsabilitat. Igual que se'ls ha exigit als anunciants en el seu dia, igual que se'ls exigeix als productors de contingut per streaming, etc. I hi ha un moment que els videojocs passen a dominar tot el temps, ¿vale? Quan estàs allà enganxat, de moment comença a dominar el temps, els hàbits que tu tens, les relacions interpersonals i tot aquest tipus d'interaccions amb altres persones, i això ja comença a ser... Bueno, hauríem d'aixecar la bandera, no? Una mica hauríem d'aixecar la bandera i dir, vale, aquí hi ha un moment. Quin és el moment que és fàcil de diagnosticar que ets addicte als videojocs? Quan li dediques X hores o pots dedicar-li una hora i ja pots ser addicte a un videojoc? El temps no és un... El temps correlaciona força amb el que ja parlàvem abans de la conducta dissociativa. Hi ha totes les recerques que es fan, el temps acaba sent una correlació important, però mai es pot... Correlació no significa causació. Mai es pot dir que a partir de 10 hores, a partir de 20 hores, a partir de 5 hores, ets addicte. Pot ser que hi juguis, bueno, jo què sé, ets un jeque àrabe, tens la vida solucionada i li fots 200 hores. Bueno, és que pots, no genera cap conflicte, vull dir, ja està. El problema és quan genera conflictes, independentment del volum de temps que sigui. I quan aquests conflictes, de forma objectiva, serien evitables i són danyins pel subjecte o per altres. En aquell moment és quan s'han d'aixecar les alertes. També és complicat, vull dir, pot ser que un adult, una persona de 30 i pico anys es pugui donar compte depenent del grau de maduresa que tingui, però clar, un nen de 12, de 13, de 14, què li has de dir? És que et va mal al col·le. És que no volen anar al col·le. És que el col·le, vull dir, el col·le a efectes pràctics en aquelles edats és una merda. Vull dir, i si tu em planteges, he de deixar de fer això en el que em sento competent, on tinc amics jugant, on faig coses i tot el que faig li veig sentit, i em dius que perquè faig això genera problemes a l'altre i tinc que deixar de fer-ho? Què m'estàs explicant? No? I aleshores, el fet de que estiguin saltant les alarmes no significa que l'addicte sigui conscient. És més, la condició sine qua non de la majoria de trastorns mentals és que la consciència de patologia suele brillar por su ausencia. Per tant, és important que les persones del voltant siguin capaces d'aixecar aquesta mà i d'intentar fer veure a l'altre què és el que està passant. Però és molt complicat. No és gens senzill. I clar, hi arriba un moment, per exemple, quan t'absorbeix tant un videojoc, tu ara ho relacionaves amb les teves amistats externes, com li poden afectar quan no afecta una persona. Però hi haurà un moment que tu et sents tan còmode en aquest entorn virtual que fas amics allà dintre. Vull dir que les teves relacions existeixen només en aquell entorn. Clar, tu com... Això és bueno, és que no sé com enfocar la pregunta perquè s'entengui, és que és complicat. Perquè... Això no m'agrada el concepte d'addicció, perquè és molt reduccionista. Pel que hem dit abans, que l'addicció, vull dir, ara quan estem parlant d'exemples, molts pocs exemples són addicció pròpiament dit. Vull dir, són coses que acaben passant i que acaben estereotipant la conducta. Això que parlàvem ara, no? Pues imagina't un nano que, jo què sé, és molt solitari, té molts complexes, autoestima baixa, a l'escola no fa amics, no juga amb els altres, està completament aïllat i comença a jugar a un MMO, al WoW, per exemple, i comença, allà ningú el jutja, tota la pressió social desapareix, tots partim de la mateixa tabula rasa,
A més, com se'm dona bé, em sento competent, començo a fer amics, em fico dins d'un guild, d'un clan, començo a manegar una mica el cotarro... Hòstia, tota la meva xarxa vital s'està produint allà dins. Però és que Per això no tant, és una no és, addicció. és que hi ha gent que ho titlla d'aïllament social quan estàs jugant, quan pot ser tot el contrari. Tu t'estàs socialitzant amb un altre entorn, Amb el però joc t'estàs d'ara, sí. socialitzant. Però això no vol dir que això pugui tenir derivades negatives, perquè al final això, què passa? Que encapsula el teu modus vivendi s'encapsula allà dins. Però és que la vida no està allà dins. Vull dir, la vida t'exigirà saber certes coses, inserir-te en un mercat laboral, ser capaç de parlar amb altres persones en un entorn analògic, i clar, tot i que nosaltres no li vulguem dir addicció, les conseqüències són molt semblants a l'addicció. I tot i que no és necessàriament una conducta patològica, les conseqüències poden ser patologitzants. Sí? Aleshores, aquesta és la dificultat. I per això a mi no m'agrada el terme molt d'addicció, perquè és com molt reduccionista i ens imaginem la ludopatia. I és molt complexa. Apunteu-vos això que sortirà examen, eh? No, perquè clar, al final o sigui, les persones, l'ésser humà, som animals sociables, vulguis o no, necessitem també companyia física, a part de... I necessitem sentir-nos competents, i necessitem sentir-nos autònoms, capaços de decidir. Vull dir, el videojoc, perquè estan dissenyats com estan dissenyats, i ara mateix és l'art total, vull dir, l'art que inclou, el que passa que som una mica mandrugos, amb les produccions artístiques que fem, però vull dir, l'art total ara mateix és el videojoc, inclou tota la resta d'arts. Sí, la música, no? Sí, no? Una altra cosa és que estem al nivell que estan els altres arts a nivell productiu. Jo crec que encara no ho estem, no? Potser hi ha algú que despunta i tal, però en el moment en què ho estem és l'art total ara mateix. Igualment que en el seu dia, quan va sorgir el cinema, se li deia el cinema, etc. Vale? El cas és, aquestes tecnologies estan pensades per saturar 3 necessitats bàsiques, que són la competència, l'autonomia i la relació. Vull dir, l'ésser humà es mou a través d'aquestes 3 coses. I el videojoc les satura de forma immediata i de forma constant. No hi ha cap altra activitat humana que no requereixi molt d'esforç per poder saturar aquestes 3 necessitats. Uah. I aleshores, jo m'he de sentir competent a l'escola. Hòstia. Si ja em costa una mica, o si tinc un professor una mica tarat, que tots hem tingut, o la pròpia estructura escolar, vull dir, l'escola ara mateix està molt malament, a nivell estructural, a nivell de que no s'ha sabut adaptar als temps, i les poques adaptacions que hem fet han sigut molt mal dissenyades. Vull dir, l'escola podria aprendre molt dels videojocs, perquè l'escola molts cops oblida que és un entorn dissenyat, i perdem de vista totes les nocions del disseny. Si m'he de sentir competent allà dins, si m'he de sentir socialment integrat allà dins, i si he de sentir que sóc capaç d'escollir, és complicat. Jo què escolleixo dins del col·le? Gairebé res. T'imposen el sistema educatiu i... Jo el que escolliria seria no anar, no? Vull dir, si em poso des de la perspectiva d'un nen de 13, de 14, sobretot adolescents, no? Cuando ya están de vuelta, ¿no? El rebelde desacomplejado. Vull dir, la seva elecció, la seva autonomia seria no anar. La seva competència no està en obtenir un 5, un 6 o un 7 en un examen. La seva competència està en ser guai, en tenir amics, en que, jo què sé, si fem una patxanga de futbol, doncs marcar 3 gols. Aquella és la seva competència, no? I les relacions. I tot això m'ho està donant un videojoc. Clar, no sé fins a quin punt el problema és el videojoc, o el videojoc ens està traient molt les vergonyes del sistema que hem dissenyat. Creus que hi ha jocs bons i jocs dolents, en el sentit de bons i dolents de jocs potser més didàctics o que poden ajudar a certs skills socials, bla, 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 i jocs que siguin com molt per atrapar-te, saps el que vull dir? No sé si m'explico, Crec que hi ha jocs que estan dissenyats amb mala folla. Exacte, això ho volia preguntar. Gràcies. I si te'n vas a mòbil, el 95%. És el mal. Vale? Després hi ha moltes coses. El mercat mòbil, vull dir, ens agradi o no, ha funcionat molt bé. Vull dir, el mercat mòbil factura el que no està escrit. Al final el que hem de pensar és que aquests productes artístics, la majoria d'aquests productes artístics són productes de consum. Des del moment que són productes de consum, la seva principal missió és generar el major volum d'ingressos possible. Des d'aquesta perspectiva, hi ha molts jocs que no són inherentment dolents,
però han adoptat molts patrons negatius d'altres sistemes o d'altres coneixements, ja sigui del món del joc de gambling o d'altres parcel·les, no? I hi ha el que es coneixen com a patrons obscurs. I els videojocs, jo per exemple, els competitius multijugador en general, competitius multijugadors, Overwatch, Call of Duty, League of Legends, FIFAs amb multijugador, vull dir, són jocs que sincerament em generen moltes reticències per un públic adolescent que precisament és el seu talent. Després en parlarem. I aleshores, clar, és difícil perquè ara mateix no hi ha una regulació. S'està començant a regular, Vull dir, hi ha hagut un pollo important a Europa arrel d'un joc de ponis. Ponis? Sí, hi ha un joc, crec que a més és suec. És un joc de ponis de mòbil que, vull dir, tot lo dolent Rotllo Animal que puguis Crossing. imaginar-te ho Pony té. Crossing. Vull dir, és com... Hòstia. Crec que és un gatxa també que Sí, té microtransaccions per tot arreu. De ponis i... Sí. Jo me'n recordo. És molt bèstia. Quan- I aleshores és tan bèstia, tan sumament bèstia, que el tenen com a exemple i estan començant a regular partint d'aquest joc. I a Europa es comença a fer... El bo d'Europa, lo bueno i lo malo, no? És que ens agrada hiperregular i aleshores a vegades va bé. Jo crec que en aquest sentit els videojocs necessiten regulació. Jo porto 12 anys fent classe i des del primer any que porto fent classe, jo en alguna classe sempre dic els desenvolupadors ens hauríem d'autoregular, no ho estem fent i vindrà algun regulador i ens fotrà un clatallot important. Com qui és metge que té un codi ètic, no m'invento el que sigui, doncs també I respectat. nosaltres hem fet una fugida cap endavant, totalment desacomplexada, vull dir, perquè s'han fet coses molt mal fetes i s'estan fent coses molt mal fetes i s'ha guanyat molts diners. Jo recordo diners quan va bruts. sortir el Candy Crush, jo jugava molt perquè anava a la uni i clar, tenia el tren i mira, doncs jugava. I jo estava, no sé, no me'n recordo, a nivell 90 i pico pensava, uah, madre mia, que estic aquí a tope. I vaig parlar amb ma mare i ma mare anava com 500 nivells per davant meu i jo dic però com és possible? quin nivell de locura, saps? A qualsevol nivell, a qualsevol edat, a qualsevol... Exacte. Hi ha un fenomen paradigmàtic que és que tens un munt de psicòlegs, vull dir, a mi m'arriben ofertes de treball de CIRSA, m'arriben 2 o 3 a l'any. De CIRSA, perquè tens molts psicòlegs treballant a joc patològic. Què és CIRSA, perdona? CIRSA és la major empresa d'escurabutxaques i casino i tal a Espanya. Per tant, això ja t'està dient que hi ha molt psicòleg que es dedica a joc patològic, a gambling, no? Intencionat, ja, sí. I perquè al final te n'aprofites de certes falles cognitives per produir aquest enganxament i per intentar desactivar el control d'impulsos que parlàvem abans. És paradigmàtic que el volum de psicòlegs en mercat mòbil, en les parcel·les de disseny, és molt semblant al volum de psicòlegs en empreses que es dediquen al joc. Ja. Vull dir, no sé, blanco i en botella. Però això seria molt poc ètic, això. Hòstia, no sé, però sí, jo què. I no està regulat, el problema és que no està regulat. El joc està regulat. Vull dir, un nen de 12 anys no pot entrar a un casino. Però un nen de 12 anys amb un mòbil es pot descarregar un gacha game. Bueno, és el que dèiem, aquí també entra el tema parental. De regular una mica el que faci i el que no fa. Ja, però si fiques al al mercat... polítiques. Sí. Vull dir, des d'un punt de vista llibertari, i jo hi ha moltes coses que soc llibertari, amb aquesta no, jo moltes coses soc llibertari, però des d'un punt de vista llibertari diries, oye, el mercado ofrece, ¿no? Y el consumidor es libre y parte del consumidor es el padre, ¿no? El padre tiene que decidir què passa aquí, no? Perdoneu quan parlo de política em surt el castellà, No passa res. No passa res. No tenim palmanies. A mi em però surt clar, hi ha l'alemany, un punt, el que sigui. no sé si amb aquest tema en específic, que sent psicòleg i havent treballat en clínica i havent vist casos i veient el que se'n pot derivar, en el que dic, hòstia, però si li hem d'exigir al pare que estigui atent al col·le, que ofereixi valors, que el treballi 8 hores o més, que faci el sopar, s'ocupi de la llar, si té dos crios, tot això, i a més ha d'entendre i conèixer els videojocs, ha d'entendre i conèixer quins videojocs estan intentant pervertir la capacitat cognitiva dels seus fills. Hòstia, hi ha un volum d'exigència que també és molt alt, que jo soc plenament conscient que el principal bastió de defensa és el pare i la mare. Però, hòstia, si tot ha de dependre d'ells, estem posant un únic punt de fallida.
Que això, qualsevol sistema de seguretat et diria no pot existir un únic punt de fallida. I per tant jo crec que aquí l'administració té que entrar a regular. Idealment, des d'un punt de vista llibertari, el consumidor no consumiria aquests productes i els productors deixarien de produir aquests productes. Però això no està passant perquè el consumidor, en un mercat llibertari, partiries que el consumidor està informat i el consumidor no està informat. Clar, a part que també els pares hi ha de tot, vull dir, hi ha gent responsable i hi ha gent que no hauria de ser pare, s'hauria de repartir carnets de pare. I al millor tu... Sí, jo ho considero, en sèrio, t'estalviarien molts problemes futurs. Però vull dir que hi ha gent que té 2 dits de front i tal, i hi ha gent que li mega suda i té el nen amb una pantalla aquí tota l'estona. I diu, és que així està tranquil, així no em molesta. I Sí, clar, llavors però- aquest nen va a classe amb el teu nen i Ja, és genera una cadena. conflictes. Sí. Vull dir, jo això com a pare ho estic veient. Vull dir, jo Clar, hi ha clar. conductes que intento regular en el meu fill i que altres nens no les tenen regulades i, bueno, i són models del meu fill, no? I al final, Clar. doncs, com a pare, doncs, també sí. Però clar, si et vas... La societat no... Vull dir, té un històric, un sociohistòric, i funciona a parxes. Mai més ben dit. Si això fos una partida de Civilization, la manera d'arreglar-ho seria tornar a començar amb el coneixement que tenim ara. Però això no pot ser. I aleshores, partint de que has de posar un parxe, el parxe immediat és la regulació. Aquest és el meu punt de vista. Evidentment, tens que posar molts parxes per altres bandes. Vull dir, hem de parxejar com funciona l'educació, hem de parxejar com funciona la parentalitat, vull dir, hi ha moltes coses que necessiten molts parxes. I no s'acaben ni s'acabaran. Clar, i llavors, per exemple... Això també és molt... Digues, Joan. No, volia dir que això també és molt modern, perquè ara, per exemple, sí que tots els nens o la canalla tenen el mòbil, però, per exemple, a la nostra època, quan érem més petits, tot això no hi havia. No, clar. Vull dir, la vida ha canviat i les institucions no s'han adaptat a aquest canvi. I clar, llavors, després de tot això, quan tens una persona, un nen, un adolescent que entra en tot aquest vici i tal, quines alarmes tu pots arribar a detectar com a pare, com a família o com una amistat que diguis, ostres, tinc el meu fill, el meu col·lega, el meu cosí que està començant a tenir coses i dius, vale, aquí em sembla que això comença, aquí és on pot arribar a començar el problema. Jo el que faria, hi ha molts cops que la gent té por de demanar ajuda professional i el que fa, vull dir, la prevenció sempre, la prevenció serà millor que el tractament, sempre. Vull dir, més val prevenir. Escolta, et claven un pastarral, bueno, doncs mira, diners ben gastats si després no has tingut un problema major que ha dilapidat 3 anys de la teva vida. Per tant, si veiem pròdroms, que se'n diuen pròdroms, no? Aquestes conductes primerenques en les que potser ja ens comencem a espantar. Si veiem pròdroms, jo el que faria és intentar, això ja depèn de com haguem educat o de com sigui el sistema de valors de la llar, no? Intentar parlar amb aquesta persona. Si són pares i és un menor, al final també hi ha una cosa, perquè tota addicció comença amb una cosa que se'n diu control d'estímuls. Com no hi ha control d'impulsos, establim un parxe, una regulació, que és el control d'estímuls. I els pares no tenen que tenir por de fer control d'estímuls a l'edat que sigui. Aquesta també és una cosa que s'ha desvirtuat molt. L'autoritat paterna és important. Si els pares diuen que una cosa és no, i han de tenir l'autoritat i la certesa i el coneixement per decidir quines coses han de ser no. I si estem arribant a aquest punt, ha de ser un no, i després d'aquest no, parlar-ho, i si no arribem a aquest punt d'entesa, negociar, anar a veure a un professional. I en principi, si aquesta ajuda professional funciona com ha de funcionar, és un punt de prevenció important. Les majors conflictes sorgeixen quan la situació està molt enquistada. Perquè quan està molt enquistada ja no es pot parlar. I quan està molt enquistada mai voldrà anar a un professional. Perquè se li acaba el sistema de vida. El xollo. I aleshores és quan es complica tot. Aleshores és quan és molt similar a una addicció pròpiament dita, que podria ser una addicció a substàncies i tal. Vull dir, el funcionament, un cop s'ha instaurat, a nivell conductual és molt similar. Clar, és que tot això ho comento perquè... Digues, Joan. Bueno, vull dir, i aquí ja entra el que és agressivitat, també, o no? Pot ser. O podia entrar abans? Podria entrar. Vull dir, no és una cosa sistemàtica. No significa que tothom entri en aquest
pot acabar en agressivitat, com pot acabar en soledat i en una depressió major. Vull dir, cada persona és un món i són molt diferents. Sí que és cert que clar, és que quan parlem d'això és molt fàcil anar a adolescència. I quan anem a adolescència anem a testosterona, anem a sobretot mercat masculí, no ens enganyem, el videojoc de sobretaula continua sent majorment masculí, per tant ja hi ha un punt més de manca de control d'impulsos i ara no em surt el nom, d'impulsivitat, no? I pot ser que surti per allà la violència, els crits, els desplantes, etc. Però no té per què. Vull dir, pots tenir un altre adolescent, una altra persona que et surti per una depressió major o per un aïllament o que se'n vagi de casa, eh? Vull dir, això també pot passar, això m'ho he trobat. Li treuen a l'internet i tal, però el problema és aquest, no? Si fas control d'estímuls però no fas res més, perquè aleshores el que estàs creant és una galjola. No estàs treballant cap a una direcció. El que hem de donar és una sortida. Escolta, passa això, jo t'ho trec ara i anem a buscar un camí perquè puguis tenir-ho d'una manera més sana. Però li hem de mostrar el camí. Si no, clar, és una granja. Ara feies el comentari de que hem de fer aquest control d'estímuls i, com deies també fins ara, que a vegades no tot és culpa del jugador perquè són vulnerables i hem de veure aquestes vulnerabilitats que les teniu vosaltres. No dic, tu sou, com a professional, les tens molt ben detectades i quan dissenyeu un videojoc sabeu quines mecàniques introduir al videojoc en certes maneres i en certs llocs perquè ho faci addictiu o perquè et mantingui, acabis al nivell, diguem-ho així. Has d'identificar també els loot boxes, que és un estímul fàcil, les recompenses diàries, o, per exemple, el pujar de nivell constantment o sentir-te reconfortat que ho estàs fent bé. Quines mecàniques són les top i quines altres potser s'estan descobrint en aquest sentit? A veure, les mecàniques, si anem a joc patològic, sí, loot boxes, totes les que ens sonin a casino, a recompensa del supermercado, a coses d'aquestes, totes aquelles. Però és que és joc patològic, jo distingiria. Vale. Si ens anem a videojoc, vull dir, videojoc Dark Souls... Triple A, per exemple. Sí, pensem en jocs que no són joc com a servei, vale? Pago, compro i jugo les hores que tingui que jugar a casa. Primer que ja és molt difícil que es produeixi enganxament, aquest tipus de joc, perquè quan tenen principi i final, hi ha un punt en el que s'acaba. Sí que és cert que puc concatenar molts jocs, però bueno, per concatenar molts jocs... has de passar per caixa. Has de passar per caixa i normalment un nano de 14 anys no s'ho podrà permetre. Això li pot passar a un adult que treballi i que tingui calarons. Per tant, des d'aquest punt de vista ja va molt reduït. Aleshores, no hi ha unes mecàniques... La mecànica per excel·lència, que és la mecànica del joc patològic, és el que se'n diuen els sistemes de reforçament parcial. El raó variable. És a dir, jo faig una cosa i aquesta cosa m'ofereix un reforçador i aquest reforçador és aleatori. Jocs que tenen això, el loot del WoW, el loot del Diablo, cada cop que entro una partida del LoL funciona això, perquè em sortirà un broza a la línia del mid o amb un tio que m'ajudarà com a suport a baix i tindrem una bona partida. Vull dir, hi ha un punt d'aleatoritat, hi ha un punt de... li estic donant a la rodeta i a veure què surt. No? Aquesta és la mecànica per excel·lència que produeix enganxament. Aquesta, de nou, jo diria que és la més propera al joc patològic, al gambling. Després, tots els videojocs, com hem dit abans, intenten saturar 3 tipus de mecàniques, en la mesura del que puguin amb el seu disseny o dins de les seves constriccions. Vull dir, el Tetris és un joc molt més restringit que no pas un joc molt obert com pugui ser el GTA, inclús en single player. Vale? Però tots els jocs intentaran saturar la sensació de competència, és a dir, jo progresso, faig coses i aquestes coses generen autoeficàcia, la sensació d'autonomia, jo escolleixo, diversitat estratègica, diferents rols, capacitat d'adaptar el meu gameplay a diferents estils de joc, etc. I després la necessitat de relació, que aquesta relació la pots complir a través d'altres persones, a través de NPCs, de personatges no jugadors dins del joc, o fins i tot a través del propi món.
Vull dir, perquè Mhm. un pot consumir el món de Dark Souls. Hòstia, jo he vist vídeos explicant el lore de Dark Souls de 10 hores. Saps què et vull dir? Hi ha gent que s'hi queda allà enfrescat. Allò és relació, al final. Vull dir, m'estic relacionant amb aquest world building i estic coneixent-lo. Aleshores, els bons dissenys normalment tendeixen a saturar això. Dark Souls, no? Els jocs de Miyazaki ho saturen. Un joc com GTA ho satura. Un joc com The Last of Us ho satura. No vol dir que estiguin totes equilibrades. Per exemple, GTA a nivell d'autonomia en té relativament poca. Però la relació, sobretot en el primer joc, funciona molt bé. Pues, això és el que es procura i s'intenta. És més, hi ha jocs que estan dissenyats exclusivament amb aquests 3 pilars de base. Aquests 3 pilars són de la psicologia. Hi ha una teoria que se'n diu la teoria d'autodeterminació, que determina que les necessitats bàsiques humanes que permeten que una conducta estigui automotivada són aquestes. I hi ha un videojoc que es diu el Shadows of Mordor, Shadows of War, que era un joc de Monolith que va tancar fa poc, que tenien un sistema que es deia el sistema Nemesis. I el sistema Nemesis el que feia era generava orcs, i aquests orcs tenien una part procedural i una part d'autoria de contingut, no? I eren diferents orcs. Quan tu lluitaves amb ells, doncs potser els mataves, potser no, els mataves i després tornaven amb ferits, o els hi faltava un ull, o amb una pata palo, o coses així, no? I deien, pensaves que no l'havies matat, però ara em venjaré, no sé què. I hi havia tot un sistema i tota una jerarquia dels orcs, i hi havia com un entorn social molt bèstia. De fet, és un sistema que està patentat i que està costant molt alliberar-ho i, que és bueno, una hi ha llàstima un... que estigui Sí, patentat perquè és un sistema que sí. està molt ben parit. Jo sempre el poso d'exemple Sí. a classe. I aquest sistema, si tu et mires les xerrades de la Game Developer Conference o articles que van publicar els propis autors, el Hoge, sobretot, que era el lead designer d'aquell equip, parlen que es va estructurar de base amb la Self-Determination Theory, la teoria de l'autodeterminació i aquestes 3 necessitats bàsiques. I fixa't, no? Un sistema que ha sigut hiperpremiat i elogiat, que tothom voldria que sortissin més jocs, no? Precisament és aquest que ha estat dissenyat amb aquestes necessitats de base. I hi ha molta gent que s'hi ha enganxat. És més, va sortir un article fa poc que deia, a raïl de que va tancar Monolith i que hi havia la patent, que deia que la intenció de dissenyar aquest sistema era la rejugabilitat. És a dir, que tu poguessis, perquè un dels problemes del joc és que és tancat, desconsumit i ja està. I això el que et permetia era que tu poguessis rejugar el joc infinites vegades amb un entorn social completament nou i, per tant, amb una autoria de competència i autonomia completament nova. No funciona exactament així, no? Perquè al final sempre no és infinit, però aquesta era la intenció. Per tant, sempre aquestes mecàniques que van... I si te'n vas a qualsevol joc i comences a aterrar i a reduir en aquests sistemes, no? És quan comences a veure que es repeteix, que els jocs que funcionen és perquè saturen molt aquestes 3 necessitats. I si fins i tot te'n vas a un Tetris. Un Tetris és un joc que amb la seva elegància i simplesa satura competència i autonomia. Vull dir, perquè és absolutament determinista, depèn exclusivament de les teves decisions i tot el teu espai de possibilitat és claríssim en tot moment. Altra cosa és que el teu cervell sigui capaç de processar-ho. Allà és on entra competència. No? Clar, és que si Vull tu dir que pares... si reduïm sempre això, acabem trobant, perdó. No, perdona, que pensava que havies acabat. Digues. No, això, que si busquem aquestes 3 necessitats en les mecàniques o sistemes de joc, acabarem trobant-les en aquells jocs que funcionen. No, jo l'únic que volia dir-te és que això del sistema aquest Nemesis, que si s'alliberés i tal, i tu si hi ha, per exemple, un MMO i et pot arribar a enganxar, clar, si li fiques més sistemes encara, com per exemple aquest el Nemesis, que si un MMO és rejugable, li fiques encara més rejugabilitat, clar, això ha de ser un boom també, que depèn, no?, com s'adapti al sistema. Jo crec que anem cap aquí, Vull dir, jo sóc un gran jugador dels MMOs. A mi els MMOs m'encanten perquè jo crec que és el joc total. Vull dir, hi ha un joc com EVE Online, és una simulació econòmica que em sembla... Vull dir, Quin? Hi ha jocs que no els jugo, però m'informo sobre ells. Per exemple, jo l'EVE Online no l'he jugat mai. És un joc de naus espacials i tal. Sí. És un joc de spreadsheets, de càlcul. És molt bèstia. Jo no l'he jugat, però conec totes les històries d'ahir, perquè és un espai de joc tan ric que et permet tantes coses, tanta emergència de conductes, que, hòstia, que només llegir-ho és interessant. Però tot el contingut està generat per persones, vull dir, tot el que passa allà són persones, però si anem evolucionant en el món dels MMOs, el que veiem cada cop més és que els MMOs es juguen quasi com si fossin jocs monojugador. Sí.
Sí, sí. I jo crec que la tendència, això és una fumada que ara jo tiro a l'aire, però jo crec que la tendència serà a una mena de sistema Nemesis en un joc d'estructura infinita, com pugui ser un MMO, i alguna d'intel·ligència artificial que faci que et limiti o que sigui més infinit el tipus de personatges que et pots trobar. I jo crec que en algun punt acabarem aquí i ja no jugaràs amb altres. Vull dir, Bueno, sí, perquè, seran simulacres. sí, perquè cada vegada els jocs van sent més instanciats i et posen més facilitats per dir, si no trobes gent, tens com aquesta petita ajuda d'NPCs que van amb tu i t'ajuden a... per no frustrar-te que no ho deixis. Exacte. Clar, jo he sigut un gran jugador de MMOs i jo recordo jugant a l'Ultima Online, jugant a les primeres versions del WoW, i la gràcia d'aquest joc és que coneixies a gent. Jo he conegut a gent a través del joc i he creat xelses d'amistats i jo puc anar a Bilbao i tinc una mica allà que puc dormir a casa seva i el vaig conèixer al WoW. Jo Vull estic dir, ignorant, i ella ha vingut aquí i ja ha dormit a casa meva. Vull dir, és que... Això és lo maco. Això s'està perdent. Sí, sí. Jo sempre poso un exemple. Tots els jocs funcionen amb loops, i aquests loops és una acció i una reacció, una acció i una recompensa en la majoria d'ocasions, no? I aquests loops són fractals, no? Jo sempre poso l'exemple d'un Counter-Strike, no? El loop bàsic del Counter-Strike és apunto, disparo, si acierto, te mato. Y si no, me disparas tú y me mataràs. Sí, tal qual. Sí. Aquí li afegim un altre loop, que és que jo puc moure per afavorir que tu no em disparis o per afavorir que jo pugui disparar millor. I afegim un altre loop, que és que tinc que platar la bomba. No hi ha molts loops, Ja després tot això s'encapsula en un loop, que és el de si la bomba explota o si la defuso, guanya un o guanya l'altre. I després això s'embabeix en un altre loop, que és que si guanyo no sé quantes rondes, guanyo la partida completa. I això s'embabeix en un altre loop, que és que jo entro a buscar partida i em juntes amb altra gent. I aquest és el loop que ens hem carregat. Perquè jo jugava al Counter-Strike quan era la 1.3, era un mod del Half-Life. I jo, per buscar una partida, obria un buscador de servidors, sortia una retalia de servidors allà que semblava la llista Sí, com de la Age of compra. Empires. Sí, Correcte. Sí. I el Diablo 2 i 1 en el seu moment. Els filtraves per aquells que tenien jugador i els ordenaves pels que tenien menys ping. Vull dir, clar, si volia jugar a Estats Units, pues me van a reventar, però si hi ha algun servidor per aquí per França o voltanies, pues més o menys funcionava bé. I entraves. I tenies una bona partida. I deies, guardar favoritos. I el dia següent, potser tornaves a entrar. I entraves sempre al mateix servidor, o als 3 o 4 que tenies en favorits. I això ho feies tu, i ho feia tota la gent que estava jugant en aquells servidors. I creaves una comunitat. I jo allà també tinc molts amics creats jugant al Counter-Strike 1.3. Fins i tot el competitiu del Counter-Strike 1.3 jo què sé, era una lligueta de 3x3 de bàsquet que et muntes aquí perquè era clan base. Clan base estava muntada per gent i tu tenies que muntar la lliga, tenies que muntar l'equip, tenies que inscriure't tu, tenies que organitzar-te amb els altres. Oye, ¿cuándo jugamos? ¿Te va bien a esta hora? ¿No te va bien? ¿No? Sube tu les screenshots del resultat. Hi havia tot un percal que creava comunitat. Tot això ha desaparegut. Jo ara li dono a play, em juntes amb 9 persones més. Random i... Que per mi podrien ser persones com podrien ser bots. Sí. Què passa? La majoria de vegades em molesten perquè es posen a cridar i fan coses que no... Vull dir, Sí, totalment, Sí. totalment. Sí. Acaba la partida i no els torno a veure mai més. I després entren 9 més. Els Battle Royale de torn, sí, no... Aleshores, tota la part social de debò s'ha perdut, s'ha desvirtuat. Sí. I ja no només això, vull dir, el fet de que fos una patxanga, perquè Clan Base era una patxanga, ja feia que no fos aspiracional, vull dir, era el torneig de barri. Però ara estoy en unos rankings, si llego a... Les Party Lands que feien, sí. Challenger... LAN Party. I els nanos, aspiracionalment alguns, es pensen que arribaran a Challenger i que es guanyaran la vida amb això. I per tant, tots aquests loops són els que desvirtuen. I això, clar, per això a mi ara mateix em generen cert rebuig als competitius multijugadors i els jocs com a serveis, perquè desvirtuen el core del joc, que és apuntar i disparar, i li posen tota una tralla al damunt que toxifica tota la conducta associada. Clar, jo una pregunta superràpida. Si tu ara haguessis d'escollir, per exemple, un joc que diguessis vull introduir el meu fill en un joc, anem a dir, online, ja sigui un MMO, ja sigui una RPG, el que sigui,
avui en dia tu a qui l'introduiries? I diries, provem per aquí i a partir d'aquí ja anem I veient. Roblox està amb el Mario All-Stars. Vale, això és el que volia escoltar. Roblox no, perquè és Roblox horrible. No. Roblox no. Vull dir, Roblox és una cosa molt estranya, Roblox. Vull dir, la idea és molt guai, l'execució i Sí. la gent que està darrere és molt... Però és molt perillós, Roblox, eh? És una mica sinistre, tot. Vull dir, no entrarem a detallar Sí. Roblox perquè és que si no ens hi tararíem 2 hores, però hi ha vídeos, et recomano els vídeos de People Make Games, que és un canal de YouTube, i tenen un par de documentals sobre com funciona Roblox per dins i és bastant esfereïdor. Si busqués un joc social online, jo el que buscaria és un joc que em permeti tenir controlat l'entorn social. És a dir, que l'entorn social no vingui Aleatori. imposat pel medi, sinó que d'alguna manera nosaltres puguem gestionar aquest entorn. Sobretot al principi. Minecraft? El No meu podia ser un fill fa d'ells? bàsquet, ara. Vale. Jo sé on l'he apuntat a bàsquet i sé amb quins nens va a bàsquet. Jo no l'he apuntat ara. No, vull dir, vaig a veure com són els entrenaments i tal, no? Que puguem tenir aquest control. Jo, per exemple, crec que Minecraft en un servidor privat, però clar, l'has de pagar, seria un entorn molt guai en el que poder fer això, però t'has de posar d'acord amb altres nens, amb altres pares, o has de trobar una comunitat que funcioni, a vegades hi ha comunitats, però bueno, si te'n vas a una comunitat hi ha altres gestors... Tot el que sigui entorns Que no acabin creant una granja de... Sobretot per començar, això no vol dir, vull dir... No, que Hòstia, puguis seria- desenvolupar la teva maduresa gamer, per dir-ho d'una Exacte. manera. Seria, per exemple, dius, va, jugar amb el teu fill. T'hi fiques tu amb el teu fill, jugar tots dos amb el Minecraft. Aquest seria l'ideal, evidentment. No? Si després pots obrir-ho més, això podria ser fins i tot una activitat des d'un AMPA, vull dir, fer Jugar amb els fills. un servidor de Minecraft en el que juguen papes i mames i nens i tots allà fent el garrulo. Hòstia, tu. Per exemple. Faré negoci. I ara imagina't, Héctor, que tots nosaltres som addictes a... Bueno, espera't. Imagina't tu, En Kevin. Imagina't que en Kevin és molt addicte. Sí, o sigui, si em permeteu interrompre un moment, jo porto aquí amb una llibreta i un boli, porto ja escrit 3 fulls per després fer una mica d'anàlisi. El TFM s'agrada això. Exacte. No, però quines serien els tractaments específics per l'addicció? Cada cas és singular. Ho conec, però, per exemple, potser no és recomanable en general una desconnexió forçada d'un videojoc perquè pot crear una dependència, etc, o grups de suport, treballar en grup. Quin és, a part de treballar amb un professional? El principal punt, des del punt de vista en el que quan s'ha instaurat la conducta és molt semblant a qualsevol altra addicció, és el control d'estímuls. Sempre començarem per un control d'estímuls, perquè al final és com quan estàs tractant amb una persona que té insomni. Vull dir, escolta, hem de tractar aquesta depressió que tens, però clar, si no pots dormir és que el teu cap no funciona. No? Fins que no funciona el teu cap, no pots processar res del que jo et digui. I aleshores, bueno, doncs, ataquem l'insomni, si s'ha de medicar, mediquem l'insomni, no? Medicarà un psiquiatre o un metge, el que sigui, i a partir d'aquí, doncs, quan el teu cap comenci a funcionar el mínim, doncs podem començar a treballar. I aquí és el mateix, si estàs ficat en aquest món constantment i aquest món s'atura la teva vida constantment, no podrem treballar. Per tant, hem de partir d'un control d'estímuls que després pot anar desapareixent gradualment, però sempre partiríem d'un control d'estímuls. I després, dins d'aquest control d'estímuls, després seria reestructurar, sobretot és agafar consciència del problema, perquè un addicte mai t'arribarà. Si t'arriba per consciència pròpia és que està en l'absoluta merda. Perquè ja hem dit abans que una de les condicions d'aquest tipus de patologies és la manca de consciència del problema. Per tant... Si ja la té... Si ja la té és que estem en un punt hardcore. Vull dir, el bo si ja la té és que està disposat a canviar. Vull dir, tota aquesta primera part de reestructurar el problema i de reestructurar la demanda, doncs ja està feta. Però una persona que t'arriba, vull dir, molt grossa, la té que haver viscut perquè t'arribi dient he de tancar això. Vull dir, traslladeu-ho a una substància. Quan et ve un alcohòlic a demanar-te ajuda? Mai. I si et ve, és perquè l'ha liat a saco.
Per tant, hem de partir de la premissa de que aquest cas no passarà. Vindrà de cul, vindrà sense voler treballar. I a més, sense voler treballar i ets l'objecte que ha generat que s'acabi aquesta conducta, el control d'estímuls. Per tant, el primer que s'ha de treballar és la reestructuració de la demanda. L'estructuració de la demanda és fer consciència de que, escolta, això és normal o no és normal. Aquest és el tipus de vida que vols viure o no vols viure. Com et projectes de cara al futur, no? I fer consciència de problemes, fer consciència de totes les coses que s'estan perdent. Segons en l'estat vital en el que es trobi és més fàcil o més difícil. Clar, tu no pots, a un alcohòlic divorciat, a l'atur, que ha perdut els fills, que no li fan cas, vull dir, és molt difícil donar-li una alternativa a aquesta persona. No? Per tant, depenent de la magnitud del problema, és més o menys difícil donar una sortida a aquesta persona i donar perspectiva, projecció de que una altra situació és possible. Però si no aconseguim donar això, no hi ha possibilitat de treball. L'únic que hi ha és control. És una garjola. Per tant, sempre hem de partir de la idea de com reestructurem la demanda, com reestructurem cognitivament el pacient perquè es doni compte de que una altra vida és possible, si vol una altra vida, que pugui atribuir millor. I que l'ha de trobar ell, i l'ha d'atribuir ell, vull dir, no se la pot imposar tampoc al terapeuta, ni se la pot imposar un pare. Un pare no li ha de dir, és que tens que estudiar perquè... No, ell ha de veure-ho. Si no és capaç de conscienciar-ho, la persona... De poc servirà que li imposis Clar. o li restringeixis forçadament una cosa, que haver-hi perquè motivació pel buscar la manera de seguir. I després d'això ja sí que entres en casuístiques personals. Ja cadascú tindrà la seva patologia de la forma que li aparegui. O detonants que li fan fer això i has de mirar també poder tractar aquests detonants perquè, bueno... Exacte. Després també hi ha una cosa que és molt útil, depèn del tipus de joc que jugui. Vull dir, hi ha moltes persones que és que en el joc troben coses que no troben a la vida analògica. Com podem traslladar tot això? Hi ha moltes persones que se senten molt incompetents a la vida analògica i el videojoc els fa sentir competents. I molts cops hi ha un punt d'ineficàcia i baixa autoestima que el videojoc et pot ajudar, perquè pots dir, escolta, però, hòstia, t'has cascat una raid de 40 persones al WoW i l'has dirigit tu. O sigui, tu veus que això no és fàcil, no? O sigui, tu veus que això requereix unes eines de lideratge i una capacitat que, vull dir, diríem que no tota la població la té. Com podem agafar això i endur-lo a un altre lloc? No? Però això ja són casuístiques personals, clar, depèn molt. Algú que t'està jugant a un gacha game, pots agafar per aquí, però és que ja un gacha game segurament estem a joc patològic ja. Que joc patològic és control d'impulsos, puro i duro. Perquè el joc patològic és crònic, no te'l treus del damunt mai. Buah. Vale. Oi, sí, és és com una enfermetat, no? Que és com un alcohòlic que dius, hosti, no pots veure mai més alcohol. El gambling per això no m'agrada que s'equiparin i distingeixo molt entre el que és el joc mòbil, jocs de gatxa i aquest tipus de videojoc de sobretaula. Perquè el gambling és com l'alcoholisme, efectes pràctics, però si tens una addicció perquè estàs jugant al WoW, perquè estàs aïllat i és el teu únic refugi, no és això. Vull dir, no és una patologia crònica. I hem de fugir de la idea que sigui crònica, perquè si cronifiquem el pacient ha de viure amb aquella etiqueta tota la vida. Jo estic flipant. Però un jugador patològic sí que ha de viure amb aquella etiqueta tota la vida i ha d'anar... va cagadíssim per la vida. Pues com va un alcohòlic quan beu alcohol. No? Vull dir, tenen que passar molt de temps i molts anys per agafar suficient resiliència i suficient fortitud com per a negar per no recaure. Diria que avui és un dels dies que més serios ens hem posat, eh? Jo estava pensant... Quasi no he dit res i és fort, això, eh? Jo estava pensant que quan acabem el programa enviaré un WhatsApp al grup dient per mi és un dels millors programes que hem fet. Però conyes. Jo m'estic sentint bastant tranquil, la veritat. Sí, bueno, a veure, hem molts convidats experts i també sabien, però és una cosa tan ben tractada, que ens toca tan de prop i que sembla que ho tenim tan lluny a vegades, que és brutal. I està molt submergit i hi ha molta estigma. Jo hi ha una pregunta que faig a... Ara em va perfecte que parli això, perquè ara l'últim bloc és d'això, perfecte. Jo els faig una pregunta cada any, perquè sempre intento... Les classes que jo faig dos assignatures al grau de videojocs, una és psicologia aplicada al disseny de videojocs i l'altra és recerca, user research, recerca d'usuari al món del videojoc. Però sempre aprofito per fer una classe especial en la que tractem el tema de l'addicció.
I faig la pregunta de quants de vosaltres en algun moment del vostre històric com a jugadors heu pensat que sou addictes als videojocs? Jo, profe. És que t'aixeca la mà més del 50% de l'aula. Però és que és impossible. Vull dir, matemàticament, estadísticament seria impossible. Si això fos cert, la societat no funcionaria. Però hi ha un estigma i hi ha una idea de això és dolent que, hòstia, també hem d'anar amb cuidado. Per això també m'agrada molt distingir el que és addicció de no és addicció, dissociació, escapisme i tal, perquè el videojoc, hòstia, jo moltes de les experiències més guais de la meva vida ha sigut jugant a un videojoc. Vull dir, jo arribar... Ara m'estic fotent l'Expedition 33, m'està encantant, l'estic Juegazo. gaudint i me'n recordaré tota la vida. Jo, quan vaig jugar a l'Elden Ring i vaig arribar a Radan i me'l vaig petar abans de que el patxegessin i després el van patxejar i dic, hòstia, doncs mira, esa medalla me la guardo per tota la vida. Vull dir, i no pot ser que aquestes medalles... Ho explicaré als meus nets. Exacte, no? Hòstia, jo els explico als alumnes que en el servidor nostre, del WoW, vam ser els primers a matar Nefarian. Vull dir, Què dius? Els primers d'Espanya. Clar, és molt guai, però jo no puc anar amb el patiment constant, o no hauria d'anar amb el patiment constant. No hi ha ningú que vagi consumint novel·les i que vagi consumint cinema i esto es malo? ¿Me estoy volviendo adicto? O sea, soy una lacra social? Vull dir, això no passa. Perquè, mira, plantegem l'última pregunta, Héctor. En aquest cas, doncs, abans de que ja comencem amb la part d'en Berni, però abans has tret un tema de que els mitjans, com diria el nostre convidat de l'any passat, busca els pescaclics, i és el concepte de que, hòstia, vull dir, estigmatitzem a la persona, li fem una foto que el viciat o l'addicte és aquest perfil de persona, molt bàsica, però realment no hi ha un perfil de persona addicta, és que pot ser qualsevol persona. Sí que és cert que tendeix a ser més mascle, varó, perquè hi ha més jugadors homes, és així. Però no té... I perquè els homes ja de sèrie en les addiccions tendeixen a ser més addictes. Però no té per què, vull dir, jo m'he trobat casos de nanos de 10 anys, de nanos de 18 i de senyors i senyores de 40 i 50. Vull dir, i senyores de 50-60 anys que es van enganxar al seu dia al Candy Crush i que se quedaron allí pegades, vull dir... Per tant, també és molt fal·laç intentar estigmatitzar, sobretot perquè hi ha un tema, que és que el consumidor de la televisió ja té clar que no serà mai l'adolescent i el jove adult, ja els ha perdut. És el boc expiatori fàcil, des del meu punt de vista. I jo sempre guanyaré emocionalitat generant un enemic comú. I quan el vehiculitzo a través d'aquest jovent que no és capaç de regular-se, i els videojocs, i mira que mal, i no sé què, no? El que estic fent és afiançar l'altre públic que sí m'interessa i que no el vull perdre, que és el públic més adult. Hòstia, és que et fa pensar, Els MMOs, o sigui, jo vaig començar a fer recerca quan va sortir el WoW i hi havia molta... jo precisament vaig començar a fer recerca perquè un dels meus patiments era, hòstia, jo no sé si he sigut addicte al WoW, perquè jo va haver una època que jugava molt al WoW i història personal, jo vaig començar a estudiar en Belles Arts. Vaig fer el primer cicle de Belles Arts, però no va congeniar amb mi aquesta carrera i em vaig enganxar molt al WoW durant aquell temps perquè feia pelles. Clar, jo vaig estar molt estigmatitzat perquè tenia la sensació, no estava clar des d'on començava que jo estigués jugant al WoW i per això vaig fracassar fent Belles Arts, o que jo no era la persona adequada per estudiar Belles Arts. Belles Arts també, com a estructura de carrera, té algunes particularitats especials. I per això després vaig dedicar més hores al WoW. Hi ha altres addiccions a Belles Arts. Sí, el que sigui. I esclar, hi ha un tema allà que és d'estigma, i jo vaig començar a fer recerca en MMOs perquè jo això era una cosa que volia que m'anava carcoment des de feia 3 anys i fent recerca de videojocs i començant a tractar amb gent no trobaves adolescents, et trobaves dones i homes de 30 cap amunt, persones que havien perdut la feina, que s'havien divorciat, que tenien una situació familiar complicada, no sabien com manegar els nens i s'evadien a través de... Això era la majoria. Però la televisió no pot anar contra aquestes persones.
perquè seria... És el seu target. És el seu públic objectiu, sí, clar. Bo. Hosti, que un nena. Què hem de fer, doncs? No hi ha etiqueta. No hem d'etiquetar a ningú, no? Les etiquetes en general són un merdot. En general, són molt reduccionistes. No serveixen per res. Però tothom la busca, El problema també. és que, com a éssers humans, funcionem amb etiquetes. Vull dir, el nostre cap no sap treballar d'altra manera, eh? De tots nosaltres, qui té el perfil més d'addicte? Ara sí. No ho sé. Jo. No et mulles, eh? Home, si parléssim de videojocs, ja us dic jo, el que té més conductes de risc sóc jo. És que Ja, estàs estic més... produint-los, estic Està en el ajo. ensenyant-los, estic jugant-los. Uh-huh. Des del moment en el que estem ara aquí parlant, tothom té les seves coses, s'ha muntat aquí un podcast en el que heu treballat molt i tal, vull dir, és poc probable que algú d'aquí acabi sent un addicte, a no sé que hi hagi algun esdeveniment vital complicat. Ah. I si hi ha un esdeveniment vital complicat, Jo això. vull dir, bueno, això és dolent, si hi ha un esdeveniment vital complicat, vull dir, és complicat per tothom, independentment dels productes que tinguessis. En Víctor buscava que em diguessis a mi, perquè ja li estava veient la cara. No. No, ja ens Totalment que no. coneixem ja. No, perquè hem parlat ja tots, s'ha pogut fer una petita foto, més o menys, del que som, i a vegades dius, vale, va, és aquest... Vull dir, mira, té unes tendències de X, no sé. Bueno, és difícil, etiquetar, estem un altre sí, cop, és que- però... Potencialment tots som addictes a alguna cosa. Mm. És que aquest també és aquest també és una fal·làcia important, que és el pensar que a nosaltres no ens tocarà i que el del costat sí. I la vida és una qüestió de És dura. probabilitats i si et toca la probabilitat dolenta, al loro, perquè hi ha poques coses Treballa. que et puguin preparar. I aleshores jo crec que tots són susceptibles d'acabar en algun tipus de pou. I quan Wow. acabes el pou és molt difícil sortir sol. Per tant, jo no parlaria de que hi hagi algú aquí que digui sí, més propensió, no. Jo el que us diria, us recomanaria, això ja... Bueno, és una bona reflexió ja com per a- acabar la tertúlia, em sembla bé, com a psicòleg i com a amic vostre, ara ja que hem Oh. parlat Una abraçada, vine cap Una aquí. abraçada grupal. Crec que és important, hi ha una cosa que els videojocs i els mòbils ens han tret, que és important avorrir-se, perquè quan un s'avorreix pensa. I part I d'aquest estimula la pensament imaginació. és pensar en un mateix. I pensant en un mateix un descobreix fortaleses i habilitats. I en les habilitats és on pots trobar els possibles caus o els possibles pous on pot ser que fiquis el peu. I no és tant tenir-hi por, sinó ser-hi conscient. Ser conscient de que, bueno, doncs, jo per exemple soc una persona profundament irascible. O sigui, quan hi ha alguna cosa que no em quadra, puc saltar, em conec. M'ho he mirat. I com m'ho he mirat, jo ja sé que quan m'estic començant a escalfar, hi ha un Héctor que posa aquí una mica de paret i posa el peu i diu, ojo, calma, evalua si hace falta o no, no? Però he tingut aquests moments d'avorriment i aquests moments de pensar i aquests moments de poder reflexionar. No? La pregunta ideal no seria qui consideres més addicte? No? Feu-vos la pregunta a vosaltres. A què podria ser jo addicte? Què podria ser el meu problema? I no per tenir-hi por, sinó per dir, bueno, el conec, el tinc allà, el tinc localitzat, ja està. Treballo. Vale, molt bé. Uah, ens ha deixat pensant, Ara hem d'entrar al Sir d'en Berni. Sí, clar, Però bueno. passem d'un extrem a un altre, tu. M'agrada anar a Barcelona d'aquí, però cas. tenim una mica de secció, si voleu. Vinga, va. Som-hi. Ara tanquem tertúlia i, bueno, continuem una miqueta amb el món de les addiccions. He fet una mica d'investigació que ara mateix, com vingui la Poli a mirar el meu historial de Google, fliparà perquè he estat buscant drogues. Vale? Sí, literal. I no sé si estàs molt familiaritzat, Héctor, amb les substàncies. Rotllo cannabis, cocaïna, Tot just LSD... en el videojoc que estic treballant, Sí? he tingut que fer tot el sistema de consum de substàncies. Oi, bo. I Uau. he tingut que dissenyar-lo i s'està començant a implementar i s'estan implementant els efectes visuals. Perfecte, doncs mira, ni pintau, que es diu. Llavors, jo tinc aquí unes quantes drogues.
Bueno, escrites, vull dir. Sí. Té unes quantes drogues, no? Però s'està provant, no. Hòstia. I m'agradaria que fessis, si podem, una associació, vale? Com que els jocs són tan diversos, buscar quina droga li queda millor a un videojoc. No sé si m'explico. Oh, Vale? No sé, Per exemple, el cannabis, que seria una droga que més aviat és de relax, de risses, no? de reacció lenta, quin videojoc podríem associar al cannabis? God Simulator. Perfecte. Coincideixo Però bastant. I si ens passem a un altre, diferent, LSD, vale? Distorsió de les percepcions, al·lucinacions, ansietat, pànic... Quin videojoc podríem encabir en l'LSD? Hòstia, té que ser alguna cosa molt estranya. El rotllo. El Zamper, no sé si coneixeu, el Zamper és un joc de... No. no. És un joc musical, o el Hyperhexagon, o algun joc Aquest d'aquests. L'Hyperhexagon, sí. Hòstia, És sí. Durillo, sí. Algun joc d'aquests. Molt bé, està guai. Per exemple, a l'èxtasis, vale? Percepció de les alteracions de l'espai i del temps, una eufòria, un comportament imprevisible... Just Dance. Buah, total. Total. I ja per últim, la cocaïna, vale? També té un punt d'excitació, de no cansar-te mai, d'augmentar molt l'agressivitat, una GTA. percepció alterada de la... GTA, indiscutiblement. A més, GTA GTA amb jugant cocaïna, amb el no? Trevor, no? Era el tractat mental del Sí, GTA. Correcte. sí. Hòstia. Molt bé. Vale, aquesta era la primera part. Ara jo et diré uns personatges de... He buscat psicòpates, val? Hòstia puta. I m'agradaria... Bueno, és l'últim episodi d'en Bernie, perquè... I d'aquí ignorants també, perquè em sembla que em pescarem. Ara veurem els geos que entren per darrere. No, jo tinc unes personalitats i tu m'agradaria que em diguessis algun videojoc que podria ser que juguessin. Hòstia. Per exemple, si jo et dic Jack l'esbudellador, quin videojoc creus que hagués jugat si existissin en aquella època? Bueno, Jack, no sé si és fictici o real, diria que és real. És una mica meme, però hi ha un videojoc que ha sortit en Early Access, té una demo. Fa relativament poc que es diu Half-Blade o Half-Sword o alguna cosa així. És un joc que és una simulació física d'espadazos. I des del moment en què és una simulació física tant del moviment com de les físiques del cos, pues, a Jack the Ripper li agradaria bastant. Jo he pensat en el Tetris, pel fet de que va per peces. per parts. Jo hagués dit un Doom o alguna cosa així que... Bé, El que passa que hi ha un punt que li manca víscera, jo crec. Poder sí. Bueno, les Glory Kills. aquesta sí. Allà sí que hi ha vísceres. Següent psicòpata, Ted Bundy. No sé si el coneixeu, molt famós dels Estats Units, dels anys 70, per atrocitats amb noies i... Quin joc creus que li... Duríssim, sí. És complicat. Jo tinc un molt clar, Una visual novel, jo què sé. Hòstia, per fer-li fer ridícul el Hotofun Boyfriend, que era la visual novel de les palomes. Hòstia, jo havia posat a l'Animal Crossing. L'Animal Crossing. Sí, perquè... Et tornes loco. Capitalisme Simulator. Em queden dos, vale? Un seria Donald Trump. Hòstia. Animal Crossing. El Donald Trump me l'imagino jugant alguna simulació d'aquestes de gran estratègia i tal, però jugant malament. Un Age of Empire. Un Total War. O sigui, sí, jugant i només sap victòria per dominació, saps? Jo ho havia pensat, però... És Gandhi al Civilization 2, quan se li passava de voltes la variable de sensibilitat a les bombes nucleares, no? I començava a llançar bombes papinos nuclears a tothom. Seria com jugar als Sims i posar sempre el Godzilla... Ai, al SimCity i ficar el Godzilla, el terremoto... Exacte. És un desastre natural permanent. Un modificador de joc. També, amb el Trump. Li pega bastant. I finalment, evidentment, no podia faltar el meu amic Hitler. Hòstia. Hòstia. Quin videojoc? Jo aquí sí que tinc un molt clar. Buah.
No sé quin videojoc li posaré a És aquest que jo home. crec que hi ha un joc que és un generador de genocides i assassins, que és el FIFA, perquè ho he vist com es crea un psicòpata. Jo pensaria en algun joc que li fos una tortura, no que en el que se Vale, senti- sí, com un... està bé. Mira. Sí, jo crec que aquest es Bueno. mereix algo a l'inrevés. Realment no Vale. sé. Barbie és un poni favorito. Per guanyar que no pugui apagar-lo. Molt bé. Molt bé, Tenia més coses, però jo crec que ho podem deixar-ho aquí. Perquè Sí? tinc una miqueta de pressa. Però Venen a buscar a veure... ara m'he amagat en un zulo durant una temporada. Venen a buscar. Bueno, no sé, espero que t'hagi agradat la secció. Molt, ha sigut interessant. Vale. Ho podràs treballar a la uni, això li pots dir ja... Sí. Podem fer un estudi psicològic i... A la uni tinc algun alumne que també apunta maneres, Vull dir que... Hòstia, I que, rebentar pantalles i trencar taules. Jo ho he viscut, això, Sí? Ho he vist. jo ho tinc permanentment al meu escriptori. Tinc un forat aquí, que l'he vaig rebentar amb el La mando. teva No, agressivitat. allò m'ho recorda. Dic, no ho facis. Pues ja està, això ha sigut la meva secció. Gràcies per haver vingut al meu Molt bé. programa. I fins aquí el ignorant d'avui. Vinga. Adéu. Va, doncs Vale. tocarà deixar l'Ac Ignorants fins aquí. Ens sap greu perquè teníem més coses preparades, Sí. però tampoc et volem allargar més. Sabem que ets una persona ocupada, Héctor. Aquí també tenim en Berni, que està apuntat a tot arreu i necessita fer més coses i és un puto addicte a fer coses. És veritat, Vull dir, és que el tampoc que sé dir sigui. que Exacte. No, però és que he I- d'anar a Barcelona. a un No, concert. No passa res. Tranquil. Bueno, si algun I- dia voleu que torni... Sí? Home, Jo doncs encantadíssim. nosaltres encantats, Vamos. eh? Que guai. Perquè això- Doncs, A mi Estic prenent m'encanten nota. avaluacions, que estic fins als mesos de currats i treballats, però... L'has cagat dones dient la mà una i d'això, aquí eh? t'agafem el braç sencer, ja t'ho dic. Sí, sí. Millor ho farem... Algun dia, no tots els dies. Entre avaluacions. Ho farem millor entre avaluacions, que així tingués una mica més de temps, perquè... Vale. O corregeix exàmens amb nosaltres, cap problema. Mira, Es pot aquest boig posar- aquí, no sé què. Sí, es vol posar un exemple. Exacte. Héctor, Molt bé, Ignus. ha estat un plaer. Sobretot esperem que hagis passat una bona estona, que per nosaltres és la part més important. Nosaltres hem après moltíssim. I tant. Com si De t'he veritat, callat tot el insistim. Tant de bo hi hagi gent com tu, vull dir, que digui les coses clares i que ens faci aprendre i reflexionar, que a vegades és el més difícil, trobar gent que ens faci reflexionar d'una manera sana, saps? No imposar ni fent ullados. Només dir-te això, moltes gràcies. No sé, si vols dir alguna gràcies a cosa. vosaltres, no? Sí. A mi m'encanta divulgar i sobretot que no s'ho prengueu com si us posés a fer burpees aquí. Sí, Bileuristes. són les 200k. Quin Vinga. panza. Ens veiem a la propera, Héctor. Vagi bé. Gràcies, que vagi bé. Fins aquí els ignorants d'aquesta setmana. Ens podeu trobar a Instagram, TikTok, X, Twitch, YouTube i les principals plataformes de podcast. Fins la setmana que ve.